Bé, Pep, imagino que la segona notícia és que aquest procés, que s'està fent una mica llarg, ja va avançant i un poc se li va posant data, no?, en aquest procés electoral. Sense dubte, a la fi un procés electoral ha de tenir un dia que ho comença tot i ja ha estat avui. És a dir, l'assemblea que posa en marxa el procés electoral per les eleccions del període 24-28 ha començat avui. Ara s'ha de veure que se faci tots els passos adequats, es veure que el calendari actual és a màxims i probablement qual que passa se pugui cursar, i perquè avui estarien xerrant de tenir president a febrer del 25 i jo estic convençut que aquest calendari se cursarà i serà molt tantes. Ja ho heu comentat abans a l'assemblea, l'objectiu una mica és, bé, el que comentaves, és cursar el màxim possible aquest procés. Sí, jo crec que a la fi l'idea personal meva i de la junta directiva era convocar eleccions el dia 1 de gener, és a dir, tot d'una que se pogués. La realitat del dia a dia ha estat que sort electoral ha sortit a final de maig i hem hagut d'adaptar això, hem fet tot el que és la documentació conjuntament amb el govern i a partir d'ara ja començar i que això el futbol sigui, tingui l'encert d'elegir el millor candidat per presidir la federació els pròxims 4 anys. Bé, no sé quan se posarà fin a aquest procés, com diu, vols cursar, però imagino que el futbol balear quedarà en bones mans, no? O sigui, que sigui. Sense dubte, jo crec que a la fi la gent que se presenta té il·lusió, que és el més important, i que sense cap dubte els assembleistes tindran l'habilitat de triar el més adequat. Vale. Moltes gràcies, Pep. Pues, moltes gràcies.